En Miquel va ser el policia que va anar al lloc dels fets. Sí, ja me'l van trobar amb una persona que estava sent detenida amb una mossegada bastant important, que en el seu bessó dret. Un dels nostres oficials va poder localitzar l'animal i va observar com tornava a botar a la finca d'on havia escapat. Atendre aquesta persona i posteriorment ja s'ha mobilitzat el servei de recollida d'animals. Els residents, que varen socórrer la víctima, ja havien avisat dels cans dels veïnats. La perra esta se había escapado varias veces, no se había entrado a nosotros, y a la tercera vez que nos mataron gallinas, desistí de tener dichas gallinas y quitamos el gallinero. Porque estos ni nos pagaban las gallinas, ni nos pedían perdón, ni nada. La zona és molt transitada pels residents, com la Paula. Jo visc aquí en un pis del centre del Cudi i per fer esport o qualsevol cosa vaig cap a la finca i tot, i per aquí pas molt, sempre des de petita. Al principi he anat segura, però que passa, claro, avui en dia has d'anar al tanto. L'Ajuntament del Cudi assegura que es prendran mesures. Tenim una unitat de postes pels animals i ara farem una crida en aquestes finques, on han passat, per totes les finques que estiguin ben tancades per evitar que hi hagi qualque atac més de cursors. Estem a l'espera de quin tipus de lesions ha sofert finalment i es posaria en conseqüència penalment. Podem entrar depenent del tipus de lesions i del tipus d'imprudència. Estem mirant si seran per imprudència menys greu o imprudència greu. El consistori del Cudi remarca que, tot i els fets d'ahir, la zona és segura per passejar i fer-hi esport.